Hola família, què tal? Com anem? Ja veieu, aquesta setmana anem una miqueta tard i comencem amb dimarts. Però bueno, la qüestió és començar i continuar. Continuem amb les recomanacions, seguim amb la mateixa filosofia del que fèiem fins ara. Us faig una proposta de llibre i l'Emma me fa una sèrie de preguntes que ella, com que no coneix el llibre, me podríeu fer qualsevol de vosaltres que vinguéssiu a la parada. Com vulguis, Emma. Aquest llibre, qui l'ha editat? Aquest llibre que porto avui es diu 100 refranys catalans més animals. És de l'editorial Cossetanya. Però qui els hi ha fet els dibuixos? En aquest cas tenim tant autor com dibuixant, que és la Mariona Cabasses. És la mateixa persona que l'ha Sí, dibuixat? a més ha fet una cosa molt divertida, que és agafar-se i posar uns dibuixos preciosos i de cada, per exemple, del mar, ha anat a buscar refranys tradicionals dels animals del mar. Dites dels animals de la granja, dels animals amb banyes. I llavors tot està acompanyat d'uns dibuixos molt xulos. Tu saps qui la va inspirar? Qui Que la va va inspi- animar? Qui la No, va però inspirar? t'ho juro que quan em va arribar he trobat que era una idea molt divertida, perquè és un recull molt maco, molt ben trobat, que busca apropar refranys populars que de vegades poder no utilitzem tant, perquè el bestiari ha sortit una miqueta del nostre dia a dia, els animals, i a través d'aquests dites i refranys ens els torna a posar en record. Algú l'ha animat o ha sigut ella sola? No ho tinc ni idea, però l'hem de felicitar des d'aquí, perquè ha fet coses tan xules com, aviam si en trobem una que digui, per exemple, està com un peix al rostoll, que és estar molt incòmode o a disgust, perquè clar, un peix, imagina't un peix enmig d'un camp de sembrat que s'ha segat, sense aigua, sec, està fatal. O una altra tan xula que aquesta t'agradarà molt, que és cantar el porc, que és ser molt tard al matí. O moltes altres refranys. No us imagineu ser més lent que el cargol, que també hi és, sinó que penseu que són refranys molt interessants. Les històries són d'un sol poble o només del mar? Són contes tradicionals, refranys tradicionals de Catalunya, i llavors són arreplegats de tot arreu. Per tant, hi ha alguns que potser sí que els ha trobat de llocs molt locals, però en general tot bastant general. Deixem-ho de moment aquest aquí, continuarem demà. Fins demà!